Què tal? Benvinguts, benvingudes. Avui vinc a fer-vos un tutorial sobre com buidar una carbassa de Halloween. Segur que ho heu vist a les pel·lícules, a les sèries, a tot arreu apareix gent buidant carbasses per Halloween i el que pot semblar molt complicat en realitat és bastant fàcil, però sí que hi ha alguna sèrie de consells que us donaré perquè sigui tot més fàcil i quedi encara millor. Abans de començar, repassem però què necessitem per fer aquesta carbassa de Halloween. Com és lògic, necessitem una carbassa. També us recomano que porteu guants, que així us embrutireu menys, un tovalló, drap o qualsevol cosa similar per netejar-vos, un retolador, si és d'aquests estil posca o permanent potser encara millor, i el que és imprescindible són els estris per tallar i també per buidar. Això ho podeu trobar a qualsevol lloc, com per exemple un Tiger, un Giphy i de més, venen el pack complet. També és interessant que tingueu alcohol, després us explicaré per què, i algun recipient o bossa de bessura per tirar tota la grana que hi ha dins de la carbassa. La carbassa, és molt important escollir bé la carbassa perquè moltes vegades comprem una carbassa qualsevol i no totes serveixen per fer un buidatge. Per exemple, les que trobem als horts de per aquí, totes són carnoses i les que volem són buides per dins. Abans costaven bastant de trobar, però últimament en qualsevol supermercat pots trobar carbasses que ja t'indica que són pensades per Halloween, que són aquestes que estan buides per dins. El primer pas és bastant simple, que és simplement fer una rodona a la part alta de la carbassa, que serà per on tallarem i després buidarem. Una cosa així està bé. A partir d'aquí hi ha dues maneres de fer-ho. Jo n'he après d'una manera, tot i que hi ha gent que ho fa una altra. Hi ha gent que talla verticalment així i hi ha gent com jo que el que fem és tallar en diagonal. Per què tallem en diagonal? Simplement perquè després la tapa del damunt no caigui. Però cuidado, si el que feu és tallar-la així, malament, perquè tan bon punt l'acabeu, veureu que la tapa cau cap endins. Comencem a tallar. Com veieu, hem d'intentar tallar així com us dic en diagonal, perquè així, un cop fiquem la tapa, no es caurà. De l'altra manera, si ho fem malament, si ho fem en vertical completament, pot ser que se'ns caigui la tapa a la mínima. Veureu que això costa bastant i és recomanable que si sou nens petits, no ho feu sols, sinó que us acompanyi un adult, perquè es requereix de certa força per poder-ho tallar bé. Ara que ja tenim la tapa tallada, és hora de treure la part aquesta de dalt, i com veieu, ha quedat en forma com de piràmide invertida. La part de dins ha quedat tal que així. Ara sí que ja és moment de posar-se els guants perquè ve la part més divertida i alhora una mica més fastigosa. El que haurem de fer serà retallar primer la polpa amb un ganivet i després anar rascant amb una cullera la part interior. M'acosto jo per poder tirar tota la polpa dins i vinga, a retallar una mica. Ara que ja he retallat, començo a treure totes les llavors que hi ha dins, que la veritat és que m'ha sortit una quantitat bastanta. I de mentre aprofito per anar retallant una mica més, així serà més fàcil el seu buidatge. El cert és que aquesta activitat, fer-la en família, és bastant divertit, perquè els nens poden potinejar i els adults han d'estar allà presents per ajudar-los a buidar. Un infant sol li és bastant complicat perquè hi ha bastanta cosa per fer i a més tenim objectes tallant. Però és bastant divertit. Jo sempre que ho he fet en els tallers o fins i tot amb els amics o els veïns, és un moment per trobar-se en comunitat i passar una estona junts i a sobre que cadascú pot expressar-se com vol, fent el dibuix a la carbassa, provar coses noves, i al cap i a la fi és això, potinejar, que és el més divertit de tot plegat. Com que ja he tret bastanta llavor, ara em dedicaré a rascar-ho amb aquesta cullera. Aquesta cullera, com veieu, és una mica especial perquè té dents al costat. Això fa que a l'hora de rascar t'emportis més cosa de la que hi ha dins. Aquí el que podeu fer és volcar-la perquè així tota la merda que hi ha dins va caient cap en fora. Que si ho fem des de dalt sí que costa més. Un cop heu tret ja les llavors, veureu que us trobeu uns filaments. Aquests filaments són bastant humits, podem dir carnosos. Aquestes cosetes és important sobretot intentar treure-les al màxim possible. Com més cosa biològica deixem dins, pitjor, perquè més ràpid es podrirà la carbassa, tot i que després us explicaré 4 petits consells perquè s'intenti aguantar més temps del que li pertocaria. Una anècdota curiosa que tinc és que el primer any que vaig fer la buidada de carbasses amb la meva parella,
Ella no coneixia res de Halloween, coneixia per les pel·lícules i a més mai li havia interessat, mai ho havia celebrat. Jo sí que des de bastant jovenet ho havia començat a fer, tot i que encara no era tendència aquí al país, que no havia arribat en tot el seu esplendor. I ella, pobra, em va portar una carbassa de l'hort del seu avi, i una carbassa immensa, era xulíssima. Però què va passar? Que aquesta carbassa no era una carbassa de Halloween, estava plena per dins, era molt carnosa. I vaig tardar tot un dia en aconseguir buidar aquella carbassa. Vosaltres, les que compreu al súper ara pensades per Halloween, veureu que és molt més ràpid i molt més senzill. Val, ja tenim la carbassa bastant buida per dins, és hora de retallar la part de dalt de la tapa, perquè això també es podria podrir molt ràpid al ser molt carnós. I voilà, ja tenim aquí la nostra tapa, que encaixa perfectament i que no cau. Hem d'intentar netejar una mica per aquí, perquè si no ens patinarà la carbassa quan vulguem fer el dibuix. El meu consell a l'hora de fer el dibuix, però, és que sobretot feu dibuixos bastant grans i separats entre si. Per què us dic això? Perquè un cop tingueu la carbassa feta i passin uns dies, es començarà a podrir, que és una cosa normal. No us preocupeu, acaba passant al cap de 2 o 3 dies, depèn de la temperatura, es comença a arrugar i a contreure. Si teniu els ulls i la boca massa apretats, quedarà molt malament molt ràpid. S'arrugarà, es concentrarà ja i quedarà una mica terrorífic, que sí, que ja és lo interessant, però no tan terrorífic. És per això que si fem coses àmplies i separades quedarà bastant millor i aguantarà més temps que no pas una que estigui tot més concentrat. La carbassa que hem agafat aquí a casa, la veritat és que és molt... té aquestes zones que són bastant complicades de dibuixar, tot i això intentarem fer-ho bastant bé i que quedi bé. Jo el que us recomano a l'hora de comprar-la és que sigui una mica més alta. Com més gran millor, també s'ha de dir, perquè és més fàcil de treure tota la polpa de dins, a l'hora de dibuixar. Recordeu que podeu fer-ho en formes de triangle, que és el més senzillet, i aquí l'espai una mica separat. Recordeu dibuixar sobretot la dent, que sempre queda molt divertida. No la feu massa petita, si la feu massa petita no queda gaire bé, i a més que costa més de retallar, cosa que no ens interessa. També és interessant que la part de baix, que quedi una mica alçada a la boca, si no es veu directament la llum que ficarem després dins i no queda gaire bé. Tenim la cara dibuixada, és hora de també retallar-la. Ja tenim un ull fet i ara és hora de fer el segon ull. Segon ull fet, anem per la boca. I veig que ja està sortint, ha sortit la boca. Tatxant, aquí tenim la carbassa ja buidada. Tirem tot això que ens ha sobrat per aquí, les restes... sobretot quan acabeu de fer tot això, recolliu bé que no us quedi cap llavor tirada per aquí per 2 motius. Un, perquè s'enganxen molt quan s'assequen, i queden incrustades allà on estiguin. I després perquè si us descuideu pot ser que surti una planta carbassera i... bé, això no sé si és dolent. L'any que ve tindreu carbasses gratis. Bé, agafo una mica de paper per netejar una mica tot el que és l'exterior, que quedi ben maco i de més, i que no quedi tan enganxós, perquè tot plegat és bastant fastigoset, s'ha de dir. Queda molt xulo, però tan merdes el que no està escrit. Ara que ho tenim net, uns quants consells. Primer de tot, jo el que utilitzo és alcohol. Per què? Per netejar tot l'exterior i també l'interior. La primera tasca és això, realment, netejar, treure el rotulador i cosetes d'aquestes que tingui petites cosetes que tingui enganxades. I en segon lloc, perquè si matem tots els microorganismes que hi ha a la carbassa, tardarà més en descompondre's. A veure, que això de netejar-ho per dins és una mania que tinc jo, que sí, que ajuda una mica a que tardi més a descompondre's, però recordeu que això és tot orgànic i s'acabarà descomponent al cap d'uns pocs dies. O sigui que si feu la carbassa tampoc comenceu a fer-la 2 setmanes abans, perquè quan arribi el 31 no quedarà absolutament res. Bé, potser una colla de cucs. Val, doncs ja tenim la carbassa buida i bastant neta per l'exterior, ara venen uns quants consells que potser us ajuden. El que faig jo normalment és a l'interior de la carbassa col·locar-hi una espelma. Aquesta espelma s'hi pot quedar per sempre o no, però jo recomano simplement posar l'espelma a dins durant unes quantes hores. Més que res perquè el fum i la calor l'acabarà secant, que no es podreixi tan ràpid, que fa que aguanti una mica més la carbassa. I després no sé si és perquè sóc pare o perquè penso massa mal a cap, però el que jo acabo col·locant dins de la carbassa és una llum LED. Sabeu aquelles espelmes que venen que són així petites, amb basars i de més? Doncs aquestes jo les trobo bastant ideals. És més, si en trobeu d'aquestes que a sobre fan pampallugues, ja és extraordinari.
Com heu pogut veure, fer una carbassa de Halloween no és gaire complicat, és dedicar-li una estona llarga, però és molt entretingut i ja us dic, és una activitat molt recomanable per fer en família. El disseny ho podeu fer junts, els petits poden buidar, vosaltres feu el tall, i ja teniu tot un matí ocupat enguarrats, això sí, però que us ho passareu genial. És tot, espero que us hagi agradat i ara mirarem a veure què tal queda a les fosques aquesta carbassa.